Avui passarem un dia perfecte per Roses amb la família Costals. Us presentem la Maria, el Nil i el seu germà petit, el Joan. Només té 6 anys, però li sobra força. Els seus pares són la Núria i l'Àlex, i tots junts començaran el dia en un parc temàtic que reprodueix l'ambient ideal de les papallones, el Butterfly Park. Ens ho ensenya la Idoia. Hola, bon dia. Hola, bé. Què veniu a veure papallones? Ens agradaria. Vinga, va, agafeu un got cada un. Els gotets no són per les papallones, sinó per als lloros. Com que som en un hivernacle que reprodueix el clima tropical, aquests ocells es troben com a casa i no es fan estranys al contacte amb humans. És per això que els nens els poden donar a menjar. No, estan jugant. Normalment això és el que fa la mare o el pare per donar de menjar als seus fills. Al Butterfly Park també hi ha iguanes, llangardaixos i ocells exòtics. Et fa por o t'agrada? M'agrada, però és molt gran. És molt gran, És el més eh? gran del món. Aquest espai va néixer amb l'objectiu de sensibilitzar els visitants sobre la importància de la conservació de les papallones i el seu hàbitat. Es poden concertar visites guiades, la millor forma de conèixer anècdotes de primera mà. Aquesta papallona ha nascut avui a la nit. Avui? Avui a la nit ha nascut. I és així? Perquè les papallones, quan neixen, ja de seguida obren les ales, les estiren i les sequen. I la curiositat, aquesta papallona no té aparato digestiu. I, per tant, el mascle només viu 3 o 4 dies. I la femella una setmana perquè ha de posar els ous. Deixem les papallones i anem a visitar un dels grans clàssics de Roses, la Ciutadella, un conjunt monumental amb molta història. Veurem restes visibles dels últims 25 segles, vol dir tota la història del Mediterrani. Dins la Ciutadella hi trobareu una fortificació militar del segle XVI, el monestir romànic del segle XI i també vestigis de la colònia grega de Roda i de la vila romana. I ara anem al restaurant So de Mar, on han preparat un arròs amb llamàntol espectacular. Roses és una destinació de turisme familiar, un segell que atorga l'Agència Catalana de Turisme a les poblacions especialment adaptades per a famílies amb infants. La darrera parada de la nostra ruta d'avui és el Centre d'Immersió de Cala Montjoi, on petits i grans aprendran el que cal saber sobre la pràctica del submarinisme. La Núria i l'Àlex faran un bateig d'immersió mentre els petits juguen a la platja amb les ulleres i els tubs. La Cala Montjoi, famosa per haver acollit el restaurant El Bulli de Ferran Adrià, és un paratge excepcional per estrenar-se en el submarinisme o també per passar un dia de platja ideal.